Jo, que sóc una gran enamorada dels claustres, no havia visitat encara el claustre del Monestir de Pedralbes. Tenia moltíssimes ganes de passejar per aquest edifici i de presentar-ho també al programa, perquè trobo que Barcelona encara té molts racons per descobrir, macos, racons bonics, i que, a més a més, doncs, són patrimoni de, de la nostra ciutat. Per què no, els de casa, aprofitar i passejar-los? Estem al Monestir de Pedralbes amb la seva directora, ella és l'Anna Castellà, nostres Serres, moltíssimes sí. gràcies. Reial Monestir de Pedralbes, quin edifici més maco i quina joia tenim a Barcelona. Oi? Doncs sí, i com molt bé deies, és una joia que miqueta miqueta es va coneixent, però que durant molts anys moltíssima gent ens comenta de que passaven per l'entorn i veien uns murs i que consideraven que igual es podia entrar a l'església però no es podia entrar al monestir. I ja fa anys que s'hi pot entrar. Però potser encara no havíem trobat la manera de, de que la gent doncs, gosés entrar. No? I Pensem que mica en mica. És un monestir a més a més que encara conserva una comunitat de monges sí. a visquem sí. Sí, sí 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 és un cas curiós perquè eh, diguem-ne és un pacte entre la comunitat de religioses que han viscut aquí des del segle XIV, 14 i que encara hi viuen i l'Ajuntament de Barcelona. I això ja és també eh, per, per tradició perquè quan es va fundar aquest monestir que el va fundar la reina Elisenda de Montcada i es va col·locar la primera pedra el 1326 i es va inaugurar el 1327 i va venir la primera comunitat de clarisses, que la primera perquè encara, com dic, encara n'hi ha una, no? però no era la primera de Barcelona, ja hi havia un altre monestir de clarisses. Doncs llavors, a, a en aquell moment, diguem-ne, eh, i des de llavors, la, la reina va pensar que necessitava una protecció, perquè el monestir es feia a les afores de la ciutat. Era un monestir de clausura i, per tant, les monges que ingressaven ja no sortirien d'aquí dintre, havien de tenir la seva vida aquí, però eren dones i, per tant, necessitaven una protecció extra. No? I aleshores va demanar a l'antic Consell de Cent, a l'anterior, a l'Ajuntament actual, doncs, que protegís el monestir. I així es va ser fins que el 1714 doncs, es van abolir les institucions catalanes, però el nou Ajuntament Borbònic i també la Casa Reial, ja he dit que havia fundat el monestir una reina, van protegir el monestir. I el nou Ajuntament Borbònic, d'alguna manera, també. Eh, tot i així, va entrar en una certa decadència, com tot el país va entrar en una certa decadència, fins que a finals del segle XIX una pròpia religiosa doncs, va donar a entendre a la comunitat que això era una joia. I gràcies a que ella era una dona de la burgesia, eh, d'una família rica i ella va poder donar una bona dot, que es va començar a restaurar l'església i aleshores va tornar a posar a ulls de la societat. Doncs aleshores el monestir es va poder mantenir i ja als anys 70 del segle passat, del segle XX, doncs la, la comunitat actual, basant-se en aquesta tradició, va demanar a l'Ajuntament que se'n fes càrrec, que, és que elles no podien mantenir un edifici oh, tan gran. És que és enorme és enorme, enorme, és enorme. Aleshores l'Ajuntament el que va fer va fer un pacte amb elles, en el que es va construir un edifici nou que està enganxat aquí al costat, elles es van traslladar, i quan es van traslladar, l'any 83 es va obrir el, el monestir com a museu. Uh -huh. O sigui que tenim el museu, monestir, a partir de l'any... 1983. Bueno, I passejar per, per aquí és com fer un viatge al passat? Doncs sí. Eh, que sí. Sense, Sense sortir de Barcelona, més a més. Sense, no? Sense sortir. Amb aquesta pau sí. que respira, que sembla que no estiguem a una gran ciutat, una gran És luna, veritat. No? Això és un, el que volem mantenir, perquè eh, tota la ciutat eh, ja, ja és una ciutat bulliciosa. No? És una ciutat d'una gran vitalitat, Barcelona. Per això tenim tant turisme. Atrau aquesta diversitat, aquest moviment, aquestes activitats. Però també és veritat que s'ha pogut mantenir a les afores, no? en aquesta zona alta, com una mica de ciutat-jardí. I això, en el cas del monestir, l'ha protegit. I molta gent, quan, quan ve cap aquí i passa les muralles, ja sigui per la part de baix o per la part de dalt, entra com un petit poblet. No? I aquest petit poblet doncs, té aquesta plaça al mig, l'entrada a l'església i l'entrada al monestir. Calma és el que volem també oferir, perquè la gent surt de la ciutat per trobar-la doncs no cal. No cal, no? Ho tenim no aquí. Ho Quin tenim diries aquí? tu que són els racons més macos de l'edifici quan venen molts turistes, però també gent local, Exacte. que venen a passejar, a conèixer aquest, aquesta joia? Sí. Quins destaquen? Bé, eh només obrir la porta, eh, jo crec que tothom queda meravellat pel claustre que es troba. És és molt gran. I és, a dir, és no? aquest, sí, aquest és el claustre més gran d'Europa. Eh, competim més o menys amb el de Santa Clara de Nàpols. Pensa que aquell també és un monestir de clarisses i permetre's si fa no fa. L'únic aquest s'ha mantingut amb el seu estil gòtic original, mentre que aquell va tenir una una reforma barroca. Uh -huh. Llavors nosaltres ens atrevim a dir que som el claustre gòtic més gran del món, perquè si ho és d'Europa que del món. Això està claríssim, evidentment, evidentment. no? Aleshores, aquest és el claustre va més, més gran. I ho és perquè la, es va construir amb terrasses i la del mig els hi va permetre fer aquest claustre d'engana. Uh -huh. I llavors, eh, efectivament, d'aquest claustre... Però entres a l'edifici i impressiona. Entres a l'edifici eh, i impressiona. impressiona. Sí, és maquíssim. I ha de ser al voltant del claustre, no?, que hi ha aquests espais. Eh, el claustre, com dic, és el millor, i llavors la joia de la corona del monestir és la petita capella de Sant Miquel, que està just a l'entrada a del claustre. Eh? Una, una capella gòtica que havia sigut la capella d'oració de la primera abadesa. Llavors va ser pintat Eh, es diu per encàrrec a un pintor de la cor, però en realitat l'estil és tan italià que fa veure que en el moment que a Itàlia estaven sorgint els pintors més novedosos, que serien els mestres del Renaixement, un d'aquells mestres o un deixeble com a mínim va ajudar, si no va fer, aquesta capella. És, per tant, una tècnica molt innovadora en el seu moment, que s'ha pogut mantenir gràcies a que estem en un espai de clausura i que és una, una capella que volia eh, ser innovadora en el seu moment. És curiós perquè això ens demostra que ja des del segle XIV les religioses d'aquí, i segurament per, per l'ambient la, que respirava la ciutat, ja era una ciutat innovadora. Bueno, si fem una passejada per l'edifici descobrirem les antigues cuines, descobrirem sí. on feien l'abogada les monges exacte, abans, exacte, És a dir, aquell, aquell dia a dia, no? la rutina sí. d'una estança religiosa com era aquesta. Però, a més a més, de simplement venir i veure l'edifici, sí. aquí s'organitzen moltes coses, no? És un sí. edifici molt actiu i molt viu. Exacte. Eh, fa quatre dies, un mes, dos mesos, eh, que el, el que és la institució internacional de museus, l'ICOM, doncs va fer una nova definició de museu perquè abans es deia que com museu havia deaplegar, conservar i exhibir eh, tot el que eren diguem-ne el testimoni històric artístic uh -huh. de la humanitat no? però ara anem un pas més enllà. Els museus han d'estar inserits en l'entorn en el que estan. Eh, no podem només ensenyar sinó que hem de mostrar però hem de mostrar-ho de manera que interpel·lin a la gent que ve que la gent que vingui s'identifiqui amb aquells objectes que vegui que la història no serveix només per uns lletres ferits que els hi agrada la història que en aquests som molts, eh? Uh -huh. Però sinó que som el que som gràcies a la història. Per tant, els hem... a la història vol dir el testimoni dels nostres avantpassats que han deixat reflectits amb les coses, el que pensaven i el que eren. Llavors, tot això ho hem d'intentar fer de manera que la gent s'identifiqui amb els objectes. Els objectes varien, les modes varien, però en el fons no som tan diferents. Això és el que volem, que la gent entri, participi de les nostres activitats. Per tant, fem activitats dirigides a tot tipus de públic. A partir dels nostres testimonis històrics, eh, expliquem a la gent i a tot tipus de públic, segons, de diferent manera, no? Uh -huh. I parlem sobretot de la història en femení. Aquest és un monestir femení. I, per tant, és el lloc adequat per parlar de les dones que moltes vegades hem quedat negligides en les explicacions històriques. Som el 50% eh, de la població. Algú tenim a dir, ja i hem tingut en a dir. I no? a ja participar de les coses de la història. Hi ha diverses activitats boniques. Una d'elles és aquesta que es fa quan cau el sol, sí. perquè clar, aquí la lluminositat quan arriba aquella molt. hora especial del del vespre, és meravellosa sí. estar-s no? és una altra visió diferent això, sí. no? Sí, cap al vespre i varia segons l'època de l'any. Però és veritat que nosaltres juguem que l'estiu fem un horari d'estiu, per tant allarguem la jornada i deixem que que la gent pugui venir a la tarda per perquè pugui veure això. No? Li dieu l'hora màgica. Li diem no? l'hora màgica perquè ho és, eh? Vam estar pensant en molts noms, eh, perquè també és l'hora blava, és l'hora de que si tires fotos, eh, tindeixen. Bé, eh? Eh... Segur que molts instagramers venen per Segur. aquí a aquestes hores. Seguríssim, sí. I, i, en... I això ens ha agradat molt perquè aquesta hora màgica el que fem és obrir el museu únicament perquè la gent no vingui a veure les col·leccions que en tenim de molt maques i les exposicions, sinó simplement a badar. Eh, ens agrada la paraula badar, venen a badar a veure la, pues això, la llum, el soroll de l'aigua, i per tant, eh, a aquesta hora la gent només pot visitar el claustre, perquè, com diem, és aquest, aquest espai uh -huh. potser més màgic, no? i cap dalt, al centre del, del monestir. I ens ha vingut moltíssima gent i entenem que és de la ciutat, uh -huh. perquè són gent que venen a llegir, a passejar, simplement ah, de a -se mirar. sen portar, aquesta pau i aquesta tranquil·litat. Sí. Hi ha una altra joia de l'edifici, no vull acabar aquest reportatge és a parlar del vostre hort, sí. perquè és una meravella sí. poder veure com eren els horts en en èpoques sí. passades, en segles medievals, no? Sí, imagina't, perquè més, us regiu bastant per com eren els uh, un hort, sí. no? O en en aquells Exacte. segles. No? Sí, perquè varen pensar que l'hort sempre és un dels espais principals dels dels monestirs. Eh? Pensem que això és un monestir, eh? de base. Ara és un museu monestir, però era un monestir. Per tant, a l'hort era necessari, com deia, per la vida quotidiana, penseu que hem dit que les monges entraven aquí i no en sortien, eh? s'enterraven aquí. Llavors necessitaven un espai, evidentment, per la pregària, aquesta part espiritual era importantíssima, però, i, i ho segueix sent, però la part quotidiana també. Llavors, sempre hi ha hagut un hort. I n'hi ha hagut dos, eh? en realitat, a l'hort petit i a l'hort gran. De moment, recuperem l'hort petit, que és el que les monges havien conreuat. Elles directament o bé a través de, de, de personal seu servei eh? i és molt diferent l'or medieval a, a l'or que després hi haurà quan ja s'ha descobert Amèrica Perquè clar la majoria de la gent ho sabem, però de vegades no ho recordem que per exemple patates, tomàquets, blat de moro, tot això va venir d'Amèrica. Com era l'alimentació abans I com es conreuava abans? perquè a, a banda del producte, com conrauaven. Era té molts punts en contacte amb el que ara en diem l'agricultura ecològica. Uh -huh. Per tant, nosaltres hem recuperat el recte tradicional de l'hort. Hem recuperat el mètode com eh com es plantava, es sembrava hem recuperat com s'agrupaven les espècies per tal d'evitar plagues i per tant i o fomentar el, el conreu. Per tant, si si posem juntes determinades plantes evitarem plagues i al mateix temps eh, eh ajudarem a la reproducció d'aquelles plantes, eh el el terra quedarà irrigat i quedarà eh, eh diguem-ne amb, amb tots els seus fems naturals, amb tots uh -huh. els seus adobs naturals. Això és el que he, hem recuperat gràcies a tot un seguit d'estudis estudis. Bueno, I compartiu amb la gent que s'hi apunta en aquest tanyet, en aquesta visita. No? Sí, I que de vegades ajuden fins i tot a, a sembrar. A sembrar el, sí, no? I està agradant moltíssim. Bueno, són dues, dos exemples. No? Aquesta hora blava, aquesta hora màgica, aquesta hora eh, que és una màgica. de les activitats, l'altra que té sí. a veure amb el conreu de l'or, però n'hi sí. ha moltes més que a la vostra pàgina Moltíssima. web. Eh, o si no, per telèfon ens podeu informar. No? I Ara tant. comenceu un nou horari a partir de la tardor. A partir de la sí? tardor, sí, perquè a les tardes s'escurcen molt, eh, la gent ja té activitats i, per tant, a partir de la tardor el que que fem són més conferències, tenim uns seguits de diàlegs eh, sobre dones, sobre espiritualitat, sobre història, sobre filosofia. I aquests diàlegs fins ara els hem retransmès amb streaming, degut a la pandèmia ens hem posat molt al dia. Mirarem de moment de mantenir-los també amb streaming, però no és el mateix. Nosaltres convidem a la gent que vingui, perquè al mateix temps que ens escolten, doncs poden gaudir del claustre, poden gaudir d'aquest lloc. Serà l'única manera de poder venir a la tarda, perquè l'horari de, de tardor i hivern és de matí, de des de les 10 fins a les 2, i el cap de setmana fins a les 5 de la tarda. Bueno, ja ho sabeu, teniu aquí prendre una cita, una visita, per desconnectar de tot, no? I, I per fer, com dèiem, un viatge al passat. Un vull sí. felicitar, a més a més, perquè sé que eh, aquest any... Sí. Però post-pandèmia, és a dir, quan sí. ja hem deixat enrere aquesta època difícil, a nivell de visites sí. heu estat arribant a sostres importants. Sí. Eh? Vull dir més que esteu abans... supercontents, no? Oh, i tant. Sí, perquè encara no estem en una normalitat, eh? però sí que és veritat que el turisme s'ha recuperat, eh? però el que ens fa més il·lusió és veure que la gent d'aquí ha vingut, perquè precisament ha vingut en aquesta hora màgica que no es poden veure les exposicions. No? I han vingut els concerts, que fem el mes de juliol, eh? i per tant, doncs, tot això ens ha ajudat a que, efectivament, com dius, el mes de juliol i el mes d'agost, ja havíem tingut un sostre eh, el, el 2019, abans de la pandèmia, pensàvem que aquell sostre ens costaria de l'hem superat. I Qué això bé. és amb gent d'aquí. Potser ens van conèixer per la pandèmia. Jo crec sí, que, que busquem-li eh? alguna, no? busquem alguna part positiva. I tant que sí, no? La podem, la podem trobar i una aquesta. Bueno, apunteu, eh? Reial Monestir de Santa Maria de Pedralbes. Ja, no? Aquest és el nom correcte complert d'aquesta joia sí. que tenim a la ciutat i que podem arribar-hi còmodament i desconnectar i sobretot, com dèiem, fer un viatge al passat, conèixer com érem abans no? Sí. I, i com era aquest tipus d'edifici que ja ho veieu, únic al món per dimensions i per bellesa. Gràcies, sí. Anna. A vosaltres per, per haver escollit avui parlar de nosaltres.